Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. A crits d'Estem en lluita i Fregadis escolta, els treballadors de l'Espar s'han concentrat a les portes dels establiments de l'Avinguda Generalitat i el carrer Berenguer IV. Demanen que l'empresa aturi els acomiadaments injustificats i ajude a la conciliació familiar. El comitè d'empresa de Fregadis, format per Comissions Obreres, USOC i UGT, també reclama que les hores extrafestives es paguen a 15 euros. Demanem que es prenguin mesures de conciliació familiar efectives, millores de salari i que donguin al treballador el que es mereix, perquè hem estat en unes condicions treballant durant la pandèmia, que hem fet tot el possible perquè l'empresa sigués al davant i ara l'empresa no correspon amb aquest esforç dels treballadors. Els treballadors també lamenten que l'empresa no vol negociar i demanen que escolte les seues reivindicacions. I estem aquí per demanar a l'empresa que ens prengui en sèrio, que quan es sentia parlar amb nosaltres ens tomi com un òrgan efectiu de treball, un òrgan intern de l'empresa i que no ens arraconi com estava fent fins ara. Fregadis té més d'un miler de treballadors a la província de Tarragona. Esta és la tercera concentració que fan. Les últimes van ser el 13 de desembre i el 5 de gener.